L'1 de setembre de 2012, ofegats per una crisi econòmica mundial sense precedents, en vigor entrà al nostre país una de les decisions polítiques més devastadores contra la cultura. L'IVA cultural pujà del 8 al 21%. Com a resposta, i amb la il·lusió de qui emprèn un nou viatge a la recerca d'un món millor, neix el Festival Ítaca, Cultura i Acció a l'Empordà. Saps que el camí serà llarg i difícil, però qui té poc a perdre i molt a guanyar sap que no errarà. Que l'IVA ens pugen, pomes i pastanagues en lloc d'entrades vendrem. El vell sistema enderrocaràs amb les noves eines que brandaràs. Si pals a les rodes ens trobem, serres plantarem. I quan les tempestes la teva nau vulguin subjugar, el rumb cap a Ítaca hauràs de frenar. Subvencions, ajuts, mecenatges, maleïda i eterna lluita. La cultura del poble és. A ell pertany. Comunica les teves idees, escampa les teves propostes. L'oïda cal saber educar i no deixar-se mai enganyar. El vell sistema s'ensorra, ara és l'hora. La unió fa la força, no has d'oblidar-ho mai. I quan, amb el cor ple de joia, a Ítaca arribis, a la guaita, trempa els teus instruments, prepara't, el final s'apropa, Ítaca és a tocar. Omple'ls de regals, que no els puguin rebutjar, que quan els obrin, la il·lusió del nou tarannà trenqui el vell sistema. Benvinguda, llibertat! Més lluny, sempre aneu més lluny. Més lluny de l'avui que ara us encadena. I quan sereu deslliurats, torneu a començar. Els nous passos cap a Ítaca ja mai no podreu abandonar.